El PDeCAT de Sant Andreu de la Barca valora la situació política que estem vivint aquests dies, l'1 d'octubre, com a inici. Aquest dia 1 d'octubre, com vam dir, vam votar aquí a Sant Andreu de la Barca i a tota Catalunya. La repressió de l'estat espanyol a través de les seves forces policials no van poder aturar la voluntat pacífica i democràtica del nostre poble que es va mobilitzar en massa per poder votar aquest, aquests principis de mes. Nosaltres valorem molt positivament aquesta actitud de convivència de tots els ciutadans de tot el país, però sobretot de Sant Andreu de la Barca, que en moments molt difícils, que no havien vist des de la transició, van saber resistir i van saber aguantar eh, unes forces molt intenses i molt dures que van voler aturar aquesta voluntat democràtica. La democràcia, però, no té aturador, i això s'ha demostrat. Així mateix també valora la decisió del president Puigdemont d'aturar la declaració d'independència per demanar diàleg. Ahir es va demostrar que les forces sobiranistes, la CUP, Esquerra i el Partit Demòcrata, nosaltres, estem a favor del diàleg i amb la petició que ens ha fet la comunitat internacional nosaltres hem complert i hem decidit aturar la declaració unilateral d'independència durant uns dies o durant el temps que calgui per poder dialogar. Una decisió valenta, segons Gregori, en mires al futur. Però la responsabilitat política que comporta la Generalitat de Catalunya i el seu govern eh, implica anar molt més enllà del desig o l'impuls més visceral de que tenim tots per tenir la independència de forma immediata, perquè portem molts anys esperant-la, i necessita que esperem. El president Puigdemont, pel que tinc entès i pel que veiem tots, és una persona molt calmada que no perd mai els nervis. I aquest temple, aquesta capacitat de reflexionar les coses abans de fer-les, és el que el fa, creiem, un gran líder i un gran president de la Generalitat. També va haver un punt de decepció. La insatisfacció és un sentiment que apareix quan no es compleixen les nostres expectatives. Crec que tots, i m'incloc jo, estàvem esperant una declaració d'independència que no va ser així. Tots pendents ara de la resposta que podria donar el president Puigdemont al president del govern espanyol, Mariano Rajoy, al requeriment de si realment va declarar la independència el dia 10 o no.